Hola, jo sóc Aimat Nibar i vinc de Pedreguer. Estic estudiant gestió turística i bueno, vaig elegir este campus, encara que en el començament no sabia que existia. M'estava buscant en València i me vaig ser l'opció de gestió turística a Singandia. I bueno, per temes de família i no anar-me'n tan lluny, a més que treballe jo ahir a Dénia, vaig elegir estar ací. I la veritat és que no m'arrepentís perquè està molt bé, he fet una família i clar, si a la universitat de Gandia és xicoteta i n'hi ha confiança en els professors i també coneixes també els directius d'ací i en els alumnes també ens coneixem tots perquè som poquets. L'any que ve ja estaré en quart i aniré el primer quatrimestre d'Erasmus a Opole, a Polònia, i el segon quatrimestre tornaré i faré el TFG i les pràctiques per ací. Pues m'agradaria dedicar-me a agències de viatge i treballar en una agència de viatge o a un hotel també m'agradaria. Sí, recomanaria estudiar turisme ací al campus perquè de primeres les assignatures que es fan en aquesta titulació ací en Gandia no són les mateixes que al millor en altres universitats perquè toques també el tema de gestió, ja sigui econòmiques, matemàtiques, financera, tot el plan finançament d'unes empreses o com es gestiona el plan econòmic d'una empresa. I és important perquè quan estàs treballant, encara que no toques aquestes àrees o no estàs directament treballant allà, però més o menys tens una idea i és més ampli.